Ens trobem amb el president de la Diputació de Castelló, don Javier Moliner, per a valorar amb ell el Dia de la Província, que celebra sempre el primer dissabte de Magdalena i on es reconeix a persones de la terra el seu treball. Hola, president. Hola. Com ja he dit abans, este dissabte es celebra la gala del Dia de la Província, que va crear vostè. Per què creu que era necessari commemorar un dia com este? Bé, jo crec que Castelló té coses extraordinàries i moltes vegades hem pecat de no saber ficar-les en valor. I el commemorar una vegada a l'any el Dia de la Província és l'excusa perfecta per a contar-li a tot el món les gens i el talent de la gent de Castelló, la capacitat que han tingut molts castellonencs d'obrir-se pas i triomfar en la vida i de com aquests valors de tenacitat, d'esforç, de sacrifici que han marcat la nostra història són la clau principal per al nostre èxit. Crec que és un dia extraordinari per a sentir-se profundament orgullós de ser d'ací i mereixia la pena contar-lo en un acte institucional més enllà del que pot ser el dia a dia de la vida dels castellonencs. I per què el primer dissabte de Magdalena? Bé, perquè històricament el primer dissabte és el dia de la província, és el dia en el que tots els pobles venen a la capital a ensenyar el millor que tenen. El pregó que celebra per la vesprada, d'alguna manera, ve a resumir el que és la província de Castelló, la suma de 135 pobles, de 135 identitats, que aportant el millor de cadascú d'ells, és capaç de fer una festa única com és la de la capital. Per tant, jo crec que era el millor dia per encaixar aquest concepte de suma de molts menuts fent una cosa molt gran. Amb esta quarta edició, el Dia de la Província es consolida. Podem dir que s'identifica la terra de Castelló amb el que representen els premiats? Jo crec que, sens dubte, la província de Castelló ha sigut una societat que històricament ha patit moltes dificultats, però sempre ha sabut alçar-se. Sempre han sabut tenir la força, el sacrifici, la tenacitat, l'ambició, el talent per a eixir avant. I aquests valors són els que atresoren els premiats, els d'enguany, els d'edicions anteriors, perquè crec que ficar en valor precisament a la gent extraordinària que ha donat aquesta terra provoca un profund sentiment d'orgull dels que des d'ací veiem les seues trajectòries, però també un exemple per a les generacions que venen de com des d'esta terra, des de la humilitat i des del treball, es poden aconseguir grans fites. Com ha aconseguit que els partits polítics de l'oposició recolzen esta iniciativa per quart any consecutiu? Bé, jo crec que és una iniciativa que deu unir a tots. No tindria cap sentit que no caminarem tots junts en la defensa dels valors de la nostra terra. Jo he volgut fer del consens una manera de funcionar diària en esta institució. La Diputació de Castelló, a pesar de tindre un govern que està suportat per una majoria absoluta, pràcticament ha buscat el consens unànim al llarg de tot este mandat. I crec que aquesta voluntat de tendir ponts, d'anar de la mà, és una voluntat que ens apropa a, d'alguna manera, suturar la bretxa que podia haver entre lo institucional, entre lo polític i els ciutadans. I, evidentment, en una fita tan important com és els premiats del Dia de la Província, no tindria cap sentit donar de la mar tots. I quin paper juga el govern provincial en ficar en valor el potencial dels pobles i gent de Castelló? Per nosaltres és fonamental, som molt conscients que la província de Castelló té un potencial molt gran i que aquest potencial el tenim que d'alguna manera catalitzar des d'aquest govern provincial. No volem ser una diputació protagonista, volem ser una diputació útil per a una província protagonista, per a una terra protagonista. I en aquest sentit crec que hem arbitrat molts mecanismes per a que els pobles de la nostra terra puguen tindre cada un aquestes oportunitats, aquesta singularitat, i que des d'una visió conjunta, des d'un projecte polifònic en el que totes les veus tinguin la seva importància, acabar donant com a resultat un conjunt coral com el que ofereix avui Castelló, que crec que és un conjunt que, sense menysprear a la resta, està en condicions de competir en qualsevol, des del punt de vista d'interès turístic, des del punt de vista d'interès empresarial, amb la força dels sectors primaris, de l'agricultura, de la pesca, de la ramaderia, i amb tota la vocació de voler-nos obrir al futur com una terra que té moltes coses que dir. I ara destaquem un valor de cadascun dels 5 premiats d'esta edició. Ariadna Edo, distinció provincial al mèrit esportiu. Ariadna és, sens dubte, la capacitat de superació. Fernando Bobaira, distinció provincial al mèrit de la innovació.
Creo que Fernando es el gran ejemplo de la creatividad y el talento. Miguel Medina, distinción provincial al mérit de la Solidari. Yo creo que es la solidaridad, precisamente, escrita en mayúsculas. Manuel Borja Villel, distinción provincial al mérit de les arts. Creo que es el talento y la constancia el que hace triunfar a este borrianenc. Y el Villarreal, alta distinción de la provincia. Yo creo que el Villarreal ha sido la ambición y la universalidad que ha permitido que la provincia de Castelló pueda pasear el seu nom per tots els racons de Europa. Y ya para acabar, ¿per a cuántas ediciones queden talents a la provincia? Bé, yo creo que tantos años com vulgui la Diputación premiar a gent extraordinaria de esta provincia, trobarà exemples per a fer-ho. Crec que tenim gent en diversíssimes facetes que té un reconeixement a nivell internacional. Molta altra gent, d'una manera més anònima, té un reconeixement a nivell més pròxim, però tots ells mereixen el que ens parem un dia, ens fixem en les seues trajectòries, traguem conclusions d'aquestes trajectòries i intentem que les generacions que venen per baix puguen aprendre d'aquests valors per a seguir construint el Castelló del futur. Molt bé, moltes gràcies, president, per la seva atenció.